Què? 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 Que està molt bé. Està molt bé, diu. Mishima, Love of Lesbian, The Fredericks. Molt bé. Això, aquesta noia, li hem de fer un monument. Això és una joia. És que és l'hòstia o no és l'hòstia? Sí, és l'hòstia, sí. I tu com t'ho has fet, carinyo, per aconseguir això, Tinc els meus recursos, Fede. Tinc els meus recursos, Fede. Diu, ja està de la liadeta, És l'hòstia, Has de saber quin xantatge li ha fotut el pobre Dani, saps? Sí? Però saber el que li ha fet? No ho sabrem mai. Ja estàs? Sí. Manel, que si no quedarà molt. Està molt bé, això, Fede? Mishima, Love of Lesbian... Tu creus que és normal, això, Albert?